Doncs benvinguts i benvingudes un dia més aquí a l'espai de La Por com a camí. Tornem a ser-hi tots i totes per xerrar una estoneta sobre emocions, sobre el benestar emocional i sobre com podem també gestionar millor la nostra vida. I avui per acompanyar-nos tenim una persona molt especial, tenim l'Oriol Vila. Hola, Oriol, què tal, com estàs? Hola, què tal, Esther? Molt bé. Molt content d'estar aquí amb tu. Jo molt contenta, la veritat és que també molt contenta d'haver pogut coincidir, que ens ha costat una miqueta, però com que tenim la voluntat i les ganes, doncs ho hem aconseguit i això és lo important. Mhm. I us presento l'Oriol, que bueno, moltes persones el coneixereu perquè és un actor català que el tenim molt, molt i molt vist. Tens una llarga carrera cinematogràfica, malgrat que ets molt jove. Fins i Bueno, tot no tan jove. sí que ho ets, perquè jo ho soc i tu ets més, o sigui... No ho ets tant, però ho ets bastant. Fins i tot has estat nominat al Premi Goya, al millor actor revelació, per la pel·lícula Todas las canciones hablan de mí. Bueno, jo és que la veritat és que t'he vist moltíssim. Vas fer estudis d'interpretació als Estats Units, has fet estudis de director i guionista a l'ESCAC, i t'hem vist per televisió, per cine, per teatre. No citaré totes les pel·lícules perquè bueno, l'espai és per xerrar amb tu i gaudir amb tu, però vaja, Déu-n'hi-do la feina que portes feta. Sí, sí. La veritat és que, clar, o sigui, soc jove, però no tant, ho dic perquè és que tinc 45 anys i vaig començar amb 14 anys. Uh, Aleshores, això que comentes, entre una cosa i l'altra, realment m'he dedicat quasi el temps que porto de vida en aquest planeta a la interpretació o sigui, des de sempre. És la interpretació i l'art, veus? per dir d'una manera, no? I sí, sí, però la veritat és que quan hi penso porto molt de temps Déu-n'hi-do. fent. Sí, sí. Sí, sí, ja t'entenc, ara, ja t'entenc. Escolta, i per començar, què t'aporta la teva feina, Oriol? Què és el que t'aporta que precisament fa que tinguis ja una carrera tan llarga amb aquesta edat, amb 45? Sí, doncs, a veure, és que no em plantejo una altra forma de vida. O sigui, per mi l'art, la interpretació, quan vaig començar a fer classes, la primera classe d'interpretació que vaig fer i vaig descobrir mm, en què més o menys consistia això d'actuar, d'alguna manera vaig descobrir, se'm va obrir una porta increïble, no? A tota la meva fantasia, creativitat, a les coses que a mi m'agradaven fer, i alhora doncs, me n'adonava que també de retruc m'ajudava molt personalment. Em feia molt feliç i em feia... I de cop i volta vaig començar a sentir, com tots els adolescents o joves o nens, que hi havia alguna que, no sé, que sentia que ja no només sentia que se'm donava bé, sinó que m'agradava molt i que m'obsessionava i que m'encuriosia molt i que volia investigar i volia veure molt cinema i llegir molts llibres on hi havia històries, on de cop i volta tot encaixava. Llavors, doncs sí, vaig trobar la meva passió, i aleshores tot estava relacionat amb això. Mm. M'agrada molt dibuixar i els dibuixos doncs, també tenien relació en el fons amb personatges, amb històries i sí, per mi és la meva vida. Totalment forma part de tu, va amb tu a tot arreu, no? Sí. I vas arribar-hi per casualitat o et vas plantejar... És a dir, entenc que vas arribar-hi per casualitat i llavors ho vas descobrir? Sí, vaig arribar-hi des del joc absolut amb el meu germà també li agradava aquest món i vam començar doncs, a fer curtmetratges, volíem fer una pel·li, bàsicament. Tot va Oh. començar perquè volíem fer cinema i vam començar a rodar coses a la platja del Masnou, vam començar, volíem, bueno, a fer com pel·lis d'un tresor, així com aquestes pel·lícules dels 80 que feien així com que sortien nens actors o l'Imperial Sol, aquestes pel·lícules una mica que Ja. feien Spielberg, aquestes pel·lícules americanes, no? I I la sensació era, jo vull estar allà. ja, això és el que va fer connectar amb la teva passió i dir, ostres, això és el meu, no? O sigui que... I qui diries, no? Que ha sigut un mestre o una mestra al teu costat per poder ser qui ets ara a nivell professional? Mm.
Mira, jo vaig tenir molta sort de conèixer n'he tingut diversos de mestres, però n'hi ha un en concret que diguem, sempre sento molt, és just que l'anomeni perquè és un tio que realment em va obrir els ulls. És un rus que viu a Barcelona, rus català, podem dir. Ara fa temps que no parlo amb ell. Es diu Boris Rothenstein. És un mestre que va ser i és important a Barcelona perquè durant una època, doncs, això passa molt en el món de la interpretació, no? Mestres i mètodes i maneres de fer que es posen de moda, no? I en aquell moment, quan jo estudiava, el profe de moda era el Boris Rothenstein. I llavors, doncs, jo amb ell vaig aprendre molt, a part de que em va dirigir amb 2 espectacles seus de teatre, però vaig aprendre moltíssim amb ell. Sobretot vaig aprendre a viure dalt de l'escenari. O sigui, que no hi havia d'haver una massa diferència entre la vida real i el que passava a escena. Després descobreixes que no és del tot cert, però en essència és important que començar des d'aquí. Ja, començar molt connectat, no? I Sí. mestres de vida? Mestres de vida. Doncs no, altres directores amb qui he treballat, gent amb qui admiro. Per exemple, Chiqui Berraondo també em va ensenyar molt. Després, eh, bueno, no sé, amics. Amics podríem dir. Tinc amics que he après molt. El meu millor amic, antropòleg, Joan Riera, per mi és un mestre de vida. Ja veus. I de tota aquesta carrera, de què et sents més orgullós? Què és allò que dius, ostres, em sento super o satisfet o orgullós de... Mira, em sento molt orgullós de tot i sentir en molts moments que hi ha coses que no les he fet del tot bé. Parlo artísticament, sinó feines imperfectes, perquè sí que és cert que tinc un punt així com perfeccionista i que hi ha molt poques coses de les que jo he fet que m'agradin al 100%. I tot i així tinc la certesa i la confiança que, tot i que, com totes les professions, et trobes amb pujades i baixades, mai he deixat com de creure i de confiar i de creure que sóc molt bon actor. O sigui, Molt bé. tinc la certesa, o sigui, jo sé que sóc molt bon actor, no? I aleshores d'això em sento molt orgullós, Clar. perquè tot i que perquè al contrari, diguem, podríem dir que tendeixo a ser no sé, de creure'm menys, però tot i així, curiosament, creient-me menys, sé que sé molt. És Ja, una cosa però molt és curiós. contradictòria. És Sí, a dir, és curiós. és una cosa contradictòria, però diguem, em sento orgullós de tota la feina feta, perquè Ja. tinc com consciència de, hosti, Uri, realment has aprofundit molt en aquesta professió i encara puc aprofundir molt més. Això també ho sé. No sé, és curiós, és això. Podria ser això, del que em sento més Està orgullós. molt bé, no? Perquè és veritat, és ben curiós. Les persones, tu has dit, ets una persona perfeccionista, ets una persona que, a més, no? Bueno, doncs, ets més aviat humil o que no ets de... I, en canvi, tens una confiança molt ben alimentada, per dir-ho d'alguna manera, i que s'alimenta d'aquesta feina ben feta o de què s'alimenta? Sí, és cert. És a dir, s'alimenta, jo crec que d'algú que sempre he pensat i que també dic molt perquè jo, a part de ser actor i escriure i tal, també sóc mestre d'interpretació. Llavors, hi ha una cosa que sempre els hi dic molt als meus alumnes, que és que um, si tu t'ocupes, no sé, tot això crec que s'alimenta de que, a banda de les pors que he pogut tenir, sempre m'ha ajudat molt a estar molt, molt concentrat en la feina. Ja. I estic molt conscient de lo important és realment convertir-me en un bon artesà, un bon Ja. professional. Concentra't en això, perquè si li fiques molt foc a tota la resta, això et Mhm. debilita en realitat. I aleshores Ja. he volgut ser molt bon actor. Ja. I, O sigui, i si això t'ha pogut anar, no? Ja. m'obsessionava molt de jove, molt. Volia ser molt bon actor de jove. I ara m'he relaxat. He dit, bueno, fes-ho i ja està. Ja veurem què passa.
Però, però Ja ho soc, jove, ja ho soc, no cal que m'hi obsessioni, no? clar, és molt normal. De jove tens els teus ídols, els teus actrius i actors que fascinen i vols arribar a allò i al final, bueno, potser ara de gran doncs, m'ho prenc amb una altra filosofia. També està bé, no? I què és el que has après de la teva professió? Què és el que diries, ostres, de tot el que he après, destacaria això? Bueno, m'he conegut bastant, jo crec, i el que he après és a detectar molt bé el que em passa Ja, emocionalment, tot i que vaig a teràpia també, Vull dir, quan vaig a bueno, teràpies, jo que a també. vegades necessito ajuda externa, però tot i així reconec molt bé el que li passa al meu cos Mhm. i a les meves emocions. Això a vegades pot ser una mica pelma, no? Que dius, hosti, deixa ja viu, no estiguis tot el... Però sí que és cert que, és a dir, hi ha una feina interna, com a actor, com a artista, que té a veure amb l'autoconeixement i això realment és increïble. O sigui, Clar. tracta d'això, d'alguna manera, de conèixer també la teva humanitat, com funciones i treballar-la una mica. I amb això crec que he après moltíssim. Bueno, Eh, i digues tu. sí, no, res més. No, i que aquesta part de... Em sembla molt interessant que aquesta part de consciència, aquesta part de connectar amb el teu món interior i amb aquest món emocional, la pots detectar a través del cos, no? Que no sempre estem, en general, i ara t'anava a dir, Oriol, podries regalar una mica de consciència perquè de consciència en manca molta. O sigui, en general les persones vivim bastant desconnectades de com ens sentim i bastant desconnectades del nostre cos. O sigui, estem molt més connectades cognitivament a la nostra ment i més aviat connectades al soroll de la ment que no pas en el que ens diu el nostre cos. No? I al final el nostre cos ens diu les veritats. A vegades quan crida el nostre cos i ja no es calla, llavors és quan hem d'escoltar la força, no? Però em sembla molt interessant doncs, que tot aquest treball. I entenc que aquest treball també et deu haver ajudat a nivell de gestió emocional, per exemple, perquè dalt de l'escenari, abans deies, allò que passa a l'escenari, no? No sé com ho has dit, és com si passés a la realitat, però després dius, home, però després ja vas aprenent que això no és ben bé així, no? Perquè entenc que quan esteu interpretant un personatge, òbviament heu de fer algun tipus de gestió, perquè clar, si estàs interpretant un personatge que està impregnat de la tristesa per no sortir d'allà, no? Mm. Doncs emocionalment trinxat, o com ho feu? Mhm. No, és això que tu comentaves, diguem, evidentment que no és, perquè si no, si fos simplement viure com vius a la vida real, doncs seria relativament fàcil, tot i que és difícil fer ja només aquest primer pas. Però, diguem, després hi ha tot el que és la professió, l'artesania de ser actor, no? I de com poder imaginar, hi ha moltes tècniques, però mitjançant la imaginació i també la consciència, l'estar present, escoltar, l'escolta, i doncs pots d'una forma tècnica practicar, perquè al final és un entrenament, practicar per aconseguir doncs, arribar a aquests estats emocionals sense, evidentment, fer-te mal. Ja, Eh, sense al contrari, els actors podem fer una escena on treballem emocions, on dues persones s'estan discutint o una parella s'està separant o t'estàs emprenyant amb un familiar teu que estimes molt i acabar i com més t'emprenyes o més plores o el que sigui que passi a l'escena, com més intens sigui, un cop s'acaba, els actors i les actrius ens abracem dient, "Buah, que bé ens hem passat. ja, Quin viatge, que divertit", no? Perquè en definitiva la professió es tracta d'això, clar. diguem, de transformar-te, no? Diguem, és una de les coses que fa un actor quan trepitja un escenari. Trepitges un escenari, dintre d'aquest escenari tu et transformes i et trobes amb algú, amb un altre personatge, o estàs sol o en un espai, i aquest espai també l'intentes també modificar, no? Es genera I aleshores, això és l'acció, diguem, això és el que passa dalt de l'escenari i a partir d'aquí s'aprofundeix amb aquest, diguem, diàleg Ja, d'accions o emocions o, diguem, de que bo. comunicació entre aquests dos, no? I lo important és això, diguem, aprofundir.
És a dir, que la intensitat aprofundir o que la intensitat vagi pujant de forma creixent, no ha de ser accelerada, però això és el que fa que els actors s'emocionin, el públic s'emocioni, Ja, saps? I això és molt difícil. És a dir, ja. això em sembla, o sigui, això és dificilíssim. Com aprofundir amb l'escena, amb el que passa, amb el que ha explicat l'autora o l'autor, és dificilíssim. Vull dir, i aleshores hi ha molts actors o jo què sé, o artistes que el que fan és surten a l'escenari i fan moltes coses, però no aprofundeixen en res. Vols dir expressivament? Molt soroll. No, sí, no només expressivament, sinó molt soroll. És a dir, Ja. sortir d'un escenari d'alguna manera signifiquen... O sigui, sortir d'un escenari d'alguna manera demana, perquè sigui transcendent el que fas, que aprofundeixis. Una mica com a la vida, també. A la vida, vull dir, tots sabem que fer moltes coses podria ser sinònim de no fer res. D'alguna manera el que ens fa feliços és fer una cosa i aprofundir en ella, perquè quan aprofundeixes creixes d'alguna manera. I és curiós perquè realment, diguem, actuar té moltes similituds amb moltes coses que ens passa a la vida en diferents nivells. Molt ambigu tot això que he explicat, no? No sé si s'ha entès. No, bueno, i a Crec que mi em jo ho sembla que sí. veia molt clar, però no sé Jo si crec que sí. els teus A mi, oients diran què cony estan parlant aquests dos. a mi em sembla que sí. A mi em venien dues preguntes ara, escoltant-te. Una és, si aquesta experiència, no, que dalt de l'escenari que et fa, doncs això, transformar-te i implicar-te a nivell emocional amb un personatge sense ser tu, després això t'ha servit a la teva vida? És a dir, ho has traslladat d'alguna forma? Et serveix a nivell de gestionar-te emocionalment o com que és la part professional queda a part o són recursos que, no sé, t'han ajudat a créixer? Bueno, sí, perquè hi ha factors, diguem, com, per exemple, el que dius tu, diguem, el que estan parlant ara, diguem, d'estar present, no? De la respiració, de tenir consciència, escolta, que això en realitat està molt vinculat amb la ioga, per exemple, amb tots aquests, diguem, exercicis de prendre consciència d'un mateix, no? D'estar al present. Doncs això, els actors i les actrius, això, diguem, també ho han de treballar d'alguna manera. No? Llavors, això a la vida real, doncs, també ho pots utilitzar. Després, el treball en equip és el que de forma intuïtiva, diguem, ho hem de fer, no? Surts a escena i no surts sol, estàs com construint, regant com una mena de planteta tots junts quan fem una escena. No sé, hi ha totes aquestes coses que sí que pots d'alguna manera, que evidentment t'ajuden no, com a persona, no? Però això no vol dir que no sigui millor persona, no? O sigui, jo crec que m'encantaria pensar que sí, però sí que jo he vist molts alumnes i molta gent que ha vingut a classe i que, perquè jo repeteixo moltes vegades, el que fem no és teràpia, no espereu no espereu que en una classe d'interpretació no sé, jo us pugui solucionar o ajudar amb coses perquè no ho podré fer, perquè jo no soc terapeuta. Però sí que és cert que molta gent surt de classe dient això em va millor que teràpia, és que surto nou. I és bàsicament per això, perquè surts a escena i et connectes amb gent. I això, quan anem amb el pilot automàtic i la gent va estressada, treballant, absolutament desconnectada dels seus cossos, amb els mòbils, diguem, estem bueno, no estic dient res de nou, però estem absolutament alienats. I aleshores, quan vas a una classe amb persones i la gent es mira als ulls i s'escolta i simplement els faig respirar de forma, diguem, de forma diafragmàtica, amb el diafragma, doncs clar, ja es produeixen uns canvis. L'experiència és diferent, absolutament, no? O sigui, tant per tu mateixa que et permet aquesta connexió amb l'aquí i ara, no? Aquest que ja ens diu molt
i després també aquesta connexió humana amb l'altre que poques vegades la tens des d'aquesta vessant, fins i tot més corporal o més emocional, no? Des del punt de vista emocional, tu com et definiries? Jo? Sí, tu. Ui, doncs... Eh... No, doncs no ho sé, em fa... Des del punt de vista emocional, sí, jo crec que sempre he estat una persona molt emocional. De fet, el llenguatge i diguem, la part que diuen, no? De l'hemisferi, crec que Sí. és l'esquerra és el més racional, no? Mhm. Bueno, crec que l'hemisferi dret és com l'emocional. Pues Mhm. jo sempre m'ha costat Exacte. molt a l'escola tot el que tenia a veure Ja, amb el amb més llenguatge, les lògic. matemàtiques, Mhm. exacte. Mhm. I sempre m'he agafat a l'emocional. Ja. Per això quan vaig fer classes d'interpretació vaig dir, hòstia, en sèrio? Aquí el que es tracta és tot emoció? Ah, perfecte, doncs això és el que a mi em surt bé, perquè tota la resta, quan em fan parlar, escriure, parlar en és a dir, són coses que sempre m'ha costat molt. Ja. Sempre m'ha costat molt. Jo no em costa, soc una persona que el que és oratòria en si sempre m'ha costat molt. No m'ho he mirat, però sempre he pensat claríssimament que tinc una mena de dislèxia, una cosa estranya, però que clar, sempre que puc m'enganxo a les emocions. Ja. I clar, doncs, això, per exemple, doncs, quan havia fet algunes coses, diguem, relacionades amb clown o Clar. que dius, Mm. hòstia, aquí és una emoció amb potes. Doncs sempre Per tant, sóc una persona que sí, que sóc directament emocional. Ja. Soc molt, molt... Més passional, no? Ho has dit abans, no? Les emocions s'arrosseguen, diguéssim. Sí, soc més I això és gosset. bo. Com? Com? Vull dir, com, com em deia, soc més com un animalet, saps? I No, vull això, dir que soc molt simple, no soc una persona ja. mm, on realment penso que no ho sé, és curiós, però sí que em dominen les emocions, sens dubte. Quan dius et dominen, vols dir que elles a vegades decideixen per tu i això t'han fet alguna trastada? I t'han fet alguna Ah, trastada? sí, sí, sens dubte, sens dubte, sens dubte, Trobar sens dubte. l'equilibri, no? Entre aquesta part emocional i racional és la clau, no? De poder, doncs això, posar-hi en aquesta part de gestió emocional també aquesta part de filtre mental que a vegades fa sospesar les emocions, però que a vegades no ens és tan fàcil, perquè és això, si realment ets molt emocional, doncs les emocions et arrosseguen i quan et dones compte ja hi ets, no? I dius, ostres, ara ja sóc en aquell lloc que no volia arribar, però ja hi soc. Sí que va haver una època de la meva vida que vaig fer un esforç molt gran, saps? Com Ahà. per ser una persona, Sí? tenir un ordre mental, sí, Volies... sí, sí. Però això em va, Oh, em va desgastar molt, em va desgastar moltíssim. Em va desgastar moltíssim clar, perquè no, eres tu, clar. no era la meva naturalesa, però clar, la societat demana grans serveis, saps? Ja. Demana grans caps. I aleshores, doncs, hi havia molta força ja amb el meu cap, amb la meva... Amb la, Mm. volia ser molt intel·ligent. Bueno, ho ets emocionalment molt Bueno, ja, intel·ligent. ja. Però vull dir, aquesta cosa com, no sé, aquesta concepció, no? Aquest I estereotip, sí, sí. Mhm. sí, sí, és curiós. Bueno, doncs t'ha anat prou bé, no? Escolta, mira, t'he preparat una mica un joc, vale, per anar acabant, per acabar unes frases i després, doncs res, farem alguna pregunta final, si et sembla, i ja està. Mm. M'agradaria que poguessis acabar aquestes frases. Si se t'acudeix alguna cosa, bé. Si no et ve res al cap, doncs ho saltem i ja està, vale? Vale. Em fa por... Puc dir. Bueno, em fa por que pateixin els que estimen. Mm, em decepciona? No, és que no sé no ho sé que em decepciona. Potser no és... no ho saps, vale? Doncs queda pendent, a saber. I t'il·lusiona? Emociona.
inventar coses. I et fa feliç? Fa feliç fer riure la gent. Sembla genial. I escolta'm, i d'aquí ara al futur, no? Perquè hem parlat una mica de qui ets, de com vas arribar a la professió, de com l'has viscuda, del que has après, una mica de tot aquest trajecte. Què, què tens pensat o tens algun projecte pensat a partir d'ara? Què és el que Sí. t'agradaria molt? Algun desig a nivell professional? També pot ser personal, però estem parlant més de la teva vessant professional, òbviament. Um, Doncs tinc pendent uns guions que tinc escrits que m'agradaria molt que es fessin. Una sèrie, una pel·lícula i una obra de teatre. Uau, Llavors, Déu-n'hi-do. sí, ja fa temps que els tinc i m'agradaria que es fessin. Això per una banda. Però després tinc una cosa que em fa molta il·lusió perquè és més petita, diguem, i que és un llibre, que Ostres, no vull explicar gaire de què tracta, però té a veure amb les coses que faig a les classes d'interpretació a la meva escola. I això m'il·lusiona molt. És un llibre que estic fent a mà, a més a més. Voldré buscar una editorial, algú que me l'editi i tal, però crec que és un llibre molt, no sé, em fa molta il·lusió, això. que Fa bé. molta il·lusió. Sí, és un projecte molt, molt especial i personal que m'encantaria que es fes i sí, sí, i em Ai, fa molta il·lusió això. doncs, a veure, realment fa molt bona pinta, no? Perquè, a més, dintre d'aquestes classes hi ha d'haver vivències a tope i de les bones, per dir-ho d'alguna manera, de les interessants que ens fan créixer també com a persones. Vull dir que tant de bo sortir endavant el projecte, Oriol. Mhm. Escolta'm, moltíssimes gràcies per poder venir, per poder xerrar sobre tu i per obrir-te amb tanta facilitat. Estic molt contenta d'haver-te pogut entrevistar. Jo també. Gràcies, moltíssimes gràcies, de veritat. És un plaer, quan vulguis, ja saps, fem una altra xerradeta. Vinga. Gràcies, Oriol. Que vagi molt Gràcies. bé. Adéu, adéu. Gràcies també a tots vosaltres per estar aquí a la Poco Camí un dia més. Ens veiem ben aviat amb noves entrevistes tan interessants com aquesta. Gràcies.